Elsa, tu també et cases amb un bon home. Ho sé. I això és important. Un home treballador, compromès. I et farà feliç. Això estaria bé. Pobre d'ell que no ho faci. Per què? Què passa si no la fa feliç, pare? Què faràs? Sempre he vetllat per la felicitat dels meus fills. Sí, ho sabem, pare, no em diguis cap dubte. Vale. Però què passa si un dia saps que la teva filla és una pobra desgraciada? Què faràs? Àlex, va. El que faràs o et conformaràs totalment d'actòstic. Podríem seguir parlant de mi, de les coses bones que m'han de passar a partir d'avui i tal i tal. Doncs mira, Lluny de Nu, que és la història d'una família, no la història d'una família, sinó d'una família en un moment molt concret, que és l'hora i mitja abans de sortir al casament de la filla. Són tres fills i una filla. La filla es casa, per fi, perquè ja té una edat, i és el moment aquest en què estan a punt de sortir cap a la cerimònia. Què? Estàs content? Per què? Perquè l'Elsa es casa. Com l'has vista? Què vols saber? Si està guapa o si està contenta? Escolta, i tu com és que n'has convidat a cap novieta? Pare, sí. T'he de dir una cosa. No fotis. Però si encara no t'he dit res. Home, em pregunto si tens nòvia i em dius que m'has de dir una cosa. Que vols que m'esperi? Que te'n vas a les missions? No m'agraden els homes. M'estàs ofegant. Perdona. Just abans de sortir, on es presenta un ambient molt distès, molt feliç, molt emocionat, de cop i volta apareix un personatge inesperat que no estava convidat a la celebració i que porta una notícia, diguem-ne, més o menys bomba, que farà que tot la maquinària una miqueta s'aturi. I a partir d'aquí doncs, es van desencadenar tot un seguit de situacions conflictives, els personatges revelen cares ocultes de si mateixos, que fan que doncs, es vagin plantejant uns problemes gruixuts que potser posen en perill que aquest casament finalment es dugui a terme. La xata va disparar que és per avui. Sí, sí. Voleu que ho faci jo? És molt complicada. No, espera. No ho és gens. No sabíem que vindries. Marc, espera't un segon, home, un minut. No et moguis. El botó? Sí. Tu no vols sortir la foto? No em fa res. Que no t'hi volen. Ai, Sílvia, vine, perdona. Aquí? Sí. Ens agafes a tots? Sí, em sembla que sí. Espero que no em tremoli el pols. Perdoneu, és només un detall, però podríeu somriure una mica. Se m'encarrega una obra per nou actors que conec, vull dir que sé qui són. Per tant, escric la partitura en funció dels instruments que la faran sonar. I el fet que sortís una família, més enllà de que els perfils dels personatges s'adiuen una mica per edats, el que podria ser una trobada de diverses generacions d'una mateixa família, també parteix una mica de la base de que vaig voler fer una proposta molt coral on tots els personatges tinguessin el seu recorregut. Aleshores, com a dramaturg, quan et poses a definir recorreguts dramàtics, has de buscar conflictes i problemes. Substituïm el Toni pel promès de l'Alça i ens assegurem el vot que ens faltava. És que no podem deixar-nos perdre aquesta oportunitat. L'oportunitat de fer-me fora de la meva empresa. Això no passarà mai, pare. Ah, no? No, t'asseguro que no canviarà res. Va, sortiu del meu davant. Però vols escoltar-me un segon? Tirarem endavant un projecte de fusió amb una multinacional estrangera. Exacte. I això vol dir que... Us veneu l'empresa? Sí, però no. Mira, t'ho explicaria, però és que no entendrà res. Ho he entès perfectament. Suposo que el pare no hi està d'acord. No volia que ho fessin. Però ho heu fet. Uh-huh. Ho farem. Aviat. Perdona que sigui tan directe, pare, però els temps han canviat. I tu t'has fet gran. En el procés d'escriptura jo me'l plantejava com un drama familiar amb tots els ets i uts. A més, té una estructura molt canònica, molt clàssica, de presentació, nus i desenllaç. El que sí que és cert és que, conscient o inconscientment, quan la construïa, necessitava que hi hagués punts de distensió. Molt elegant. Si tu dius. Ara tu. Ara jo què? Home, t'acabes de llançar una floreta, potser que me la tornis. Ah, estàs... Malament, si no trobes la paraula, vol dir que vaig fer un cromo. I apareixen alguns brots, no de comicitat, però sí d'ironia i de distanciament, fonamentalment conduït pels personatges femenins, i ara és l'efecte sorpresa d'anar veient cada dia com la reacció del públic doncs és diferent, no? Hi ha moments en què no t'esperes que riguin i riuen. Ei, no t'avorriràs de veure tot sempre tan blanc? I vosaltres no esteu avorrides de veure tot sempre tan negre? Per què no et suïcides? Perquè tinc esperança i no m'espanta el dolor. Per què li preguntes? Mira, per què vaig trompa. Extraordinària.
extraordinària el guió, extraordinària la direcció, extraordinària l'actuació, extraordinària. Fa molt de temps que no veia una obra tan bona. Ja ho entenc. Sí? Ho entens? Doncs expliquem-ho, perquè a mi em costa d'entendre. Vivament, estic segur que serà un... Vamos, no sé, una cosa molt important, la història del teatre. Gran obra, una gran obra. M'ha agradat molt, està molt bé, treballat molt bé tots, i el tema també, bueno, m'ha tocat molt a fons. Bé, bé, molt bé, molt, molt ben treballat i molt currat, que diem. Ens agafes a tots, Sílvia? Sí, sí, em sembla que sí. Sílvia, posa l'automàtic, vine, també vull que surtis a la foto. No passa res, Després me'n farem amb tu. Penso que és una obra que enganxa molt el públic, és molt sorprenent, que des del punt de vista del text és molt interessant, ja té moltes picades d'ullet, i jo sí que la recomanaria, penso que tothom s'ho pot passar bé. Qui vulgui buscar una obra intel·ligent la trobarà, i qui vulgui disfrutar del que és un espectacle de teatre amb nou monstres sobre l'escenari, doncs ho podrà fer. I ja està. Molt bé! Voleu compartir una altra? No, no, no cal.